Perdona? Demà portaré bitllets petits, que són aquests, quan torni a passar per aquí. D'acord. Vinga. Algun producte de la tienda? Per tant, una cosita. Vinga, me'n parto. Molt bé, Xema. Molt bé, eh? El què? De res, de puta mare, eh? Tot. Fruto com un camell, tu. Jo estic vigilant, jo sóc com un àngel de la guarda. Porto eines, avui porto eines, que ahir no portava. No, però, Xema, què pot ser que s'ha de perdre aquest? No! Bastant, eh? Andreu! Perd, perquè això té contacte posat, potser. El de la Gas-Gas haurà deixat el contacte... Parles de la cap meva que té o de la Gas-Gas? Jo penso que és que ha deixat el contacte posat i la bomba de la benzina funciona quan està el contacte posat. Aquesta ja està. Que ara ve la part llarga de l'etapa i convé portar el dipòsit ple. Segurament arribem, però més val... Ara sortim per aquest caminet d'aquí. Eh? Molt bé, correcte. Fiques la meitat i t'hi cabran uns 3 litres. Més o menys. 4,67. Veig que m'ha fet molt d'oli. Tens idea que pot ser? No, d'oli, que veig que m'ha... Per d'oli, sí, però res, una gotetes. Sí, però déu-n'hi-do. També se m'ha encès la llum. De què? De l'oli. Ostres, ara, espera, anem a mirar-ho. Això ja no m'agrada. No, alguna vegada per allà quan s'escalfa o quan ja portes moltes coses. Vale, ara ho veig. Aquelles plaques també són meves. Ja. No pagues! No, i abans de sortir ja... Sua tot, mira el nivell, això sí, pots mirar el nivell. Hòstia, no sé. Com jo ahir, la meva perd oli, però si té nivell ja no pateixo. Sóc jo que tinc el sample de la moto. No, això és el freno. Nivell d'aquí, de l'oli. Ja està, té. Aquí està. Aquí està. 3 litres, quan vol, aquí per l'oli seu. Merda, ara tenim mesurador. Com se mesura això? Perde la culata, Tu, perde la culata. Llàstima, no he agafat oli. Què et sembla tu? Rellenem? Sí, com podria. A veure si s'apaga el llum. Eh? Rellenem, a veure si s'apaga el llum. Però perd-te la culata, veus? Mira. Això t'ho haurà sigut. Ells l'hauran tocat o alguna cosa, posar la bugia? No, bueno. És que encara, per molt que toquin, són els espàrrecs que estan fluixos. Em sembla a mi, Aquesta culata la... Tu aquesta moto, quan, després de comprar-la, tenen recaptat alguna cosa de la culata? Sembla que no, sembla que no. Però perda la culata, igual que la meva, que sua una mica, és aquesta sua més. Ara, per si se t'estan sent, jo compraria un pot de 10,40 o 10,50, o que sigui, alguna cosa d'aquestes, per refegir.
Ja l'engegues. Si continua assenyalant falta de pressió, li fotem... Jo us pago això només. No, jo he pagat 7,35 de la gasolina. Ja ho trobarem, ja m'ho donarà. A veure si té oli. Oli del motor. Tu què fiques, el sintètic? Què portes tu, sintètic o normal? D'oli. Ostres, normal. No sé si ho era... Què teniu, pots d'oli? De... Oli de motor, quatre temps. Això, petit. Això pot anar bé. N'hi ha de més petits. 15, 40, ara, i això d'aquí què és? 40, ah no, TDI, gasolina, dièsel, no? Ah no, dos tiempos, tenia una, un d'aquest, el de quatre temps, no el tenen. Sí, aquest. Castrol, 15-40, quatre temps. És molt gros, no? Bueno, quin altre hi ha més petit? Sí. Aquest és un litro, menys d'un litro no trobaràs. Aquest no és el que li toca? Jo penso que sembla que Castrol sigui més de moto que no pas el... que el Tres Cavalls, aquell. La idea que et dic jo és, quan se sent la llum, has de parar. Per què? Perquè no hi ha pressió. Aquaris... Però no parar, què fas? L'engegues i proves ara de ficar-li oli. I s'apaga el llum, ja està. A mesura que vas suant, hi vas ficant. Aigua tens en el radiador? 14, sí, sí. Sembla que si no s'encén ni mai ha tingut de molt l'aigua, mai s'ha escalfat. Aquí. La mires tu, l'aigua, quan... ara mateix pots mirar-la, que estigui d'aigua fins a dalt. No l'ha mirat. Vale, ara el mirem. Què teniu, sortidor d'aigua? 20. Sortidor d'aigua i aire? Aigua. Únicament aire. Només... Aigua no. Bueno. Vale. Ens podries donar una mica d'aigua de l'aixeta? Que fiquem una miqueta, per rellenar una miqueta d'aigua de l'aixeta, no? Mm. Sí? O no, ja en tenim en algun camelback, potser. Una pierna d'aceite. Però què deia jo? Anem a mirar això? Vale, està bé. Està bé, perfecte. Ja tenim una cosa guanyada. Està perfecte. I ara l'oli és aquí. A ull fiques algo menys de la meitat d'això. Saps què vull dir? Que serà un quart de litro. Enxiquem primer. Bé, bueno, va, fica-li així, igual escup. Vale, prou, potser, eh? Més o menys, mira, per aquí ho posa. Què has fet? La meitat. No arriba, no, aquí hi ha 750... No. Això serien 250, fica una mica més, per si un cas. Perquè la pròxima parada serà Tortosa, ja. Sí. I si no s'encén el llum... Encara que ho gasti, si n'hi ha, no passa res. Vale, ja està, ja diu, una mica més. Bé. I ara, es tracta d'engegar i que no perdi oli. Això ho tapes... Tens motxilla, tu? No. No? Doncs posa'm a la meva. Encara portes la benzina? Sí, clar. Hòstia, però amb el pes que és, no. No perdrà pas, no? No, és igual, si perds mala sort. No et toca regar a l'esquena i tot. No, aquí baix, no, obre la de dalt. Aquí baix no quedarà ben tancada, potser. Quilos més, per l'esquena. No, res. Està tancat? Sí, sí. Ben tancat, que si no es perd, malament. Tens aquí un lateral, que és l'altre, tens dos. Vinga, engega. El camel, no? Ara sí. Ja la deixo aquí...
quan marxem, quan estiguin a punt, no? Però és que em demina això de l'oli. Ah, vale. Torna a provar-ho. Ja està, aquí. Ho veus, tu? Marca o no marca? No marca.